Si tinc un vídeo i vull passar-lo als alumnes, tinc diverses maneres de fer-ho. Hi ha aplicacions externes com YouTube que ens permeten fer-ho, però en tenim una de molt interessant en UA Cloud que és Vértice. Si accedim a Vértice, busque i així està, la iconeta, veurem que és molt senzill compartir el vídeo amb els alumnes. Com ho faig? Accepte les condicions en primer lloc i després afig tots els fitxers que necessite pujar. En aquest cas, per exemple, vull pujar un vídeo que ja tinc. Faig clic així, podria haver seleccionat 2 o 3 vídeos si volguera. I després faig clic en carregar. Després de carregar-lo, el que faré és seleccionar fitxer a codificar, així tindré el vídeo, i la codificació en vídeo. Accepte les condicions i afig a pendents de codificació. Ara el que farà és codificar el meu vídeo per a tindre'l disponible en UA Cloud. Com veieu, està en cua i m'arribarà un correu electrònic a la meva adreça institucional per informar-me que ja està codificat. I ara, si jo vaig a l'aplicació de material en UA Drive, i serà tan simple com entrar a vídeos de Vértice i allí tinc la carpeta amb diversos vídeos, en este cas i el que faré és publicar-lo com a material docent. Vinc a la icona de publicació i el guarde com a compartit per al grup 1 d'esta assignatura. Guarde i ara este material està disponible per als meus alumnes. I ara este material està disponible per als meus alumnes, com indica esta iconeta.